arrel i el cel va pujant a poc, s'enfila il·luminant estels, abraçant tot el meu vol. Ai, pare, que m'abraça... Moltes ganes de veure-us! Has de saludar el bloc! Quines ganes de retrobar-me amb la família del club! S'esforta amb el vent i sense cos, recordant cada mirada, sense port i sense estada, jo t'estimo amunt i amunt i amunt i amunt. Ai, amor, no estaràs sol. Deixes pensar en dolor, jo et ploro perquè et tanyaro, però em fa somriure, m'ajuda a viure, i aquest camí, aquest destí que ens ha fet família. No em deixis pensar en dolor, jo et ploro perquè et tanyaro, però em fa somriure, m'ajuda a viure, aquest camí, aquest destí que ens ha fet família. Les pregàries, reflexions i tants petons regaran tots els racons dels meus dubtes i il·lusions. Fa tants anys que ja no et trobo, els teus fruits són plens dels buits. Ara et canto i ja no et ploro. I quan l'aire de la fred i el sol va pujant a poc, jo... Dos mesos he tingut de pan i agua. Eren dos mesos, però jo, de veritat, m'ha passat una pissonadora. I la Rosa Rey, que molts la coneixeu perquè ja ens ha acompanyat altres vegades. Amb ella li encanta venir a Banyoles, li encanta venir als nostres clubs, que sempre fan un pam de boig. I llavors a mi m'agradaria que mentre jo sóc a baix de tancar, ella us expliqués com troba la Maria i el per què es decideix a publicar aquesta obra. I si us vol explicar alguna cosa més també. És contra la nostàlgia perquè ell, bueno, per mi el personatge lluita activament contra la nostàlgia. Jo no voler tornar en aquest lloc, no? Contra això de voler recordar, no? Jo crec que es desmenteix el títol, no? D'alguna manera. O sigui, aquesta lluita contra la nostàlgia en definitiva no és possible. Al final la memòria et passa per sobre i millor que t'hi encaris, no? I que l'abracis, no? En comptes de seguir lluitant, que en definitiva és el que fa ella, que és una lluita molt estèril. No m'estava salvant. Tota la resta ho vaig descartar. Llavors, a partir d'aquests subratllats vaig anar construint aquesta estructura i llavors vaig anar farcint els forats que em quedaven. Llavors anava fent l'estructura, ostres, falta la veu de la mare, vale, doncs faré un capítol amb veu de la mare. O falta, m'interessa, intensifica la relació d'amistat amb l'amiga de Londres, doncs faré un capítol sobre això. O, llavors, les llegendes molt, molt rares, diguéssim, que per mi tenien molt de sentit, igual ara m'ho tomarien i ara tots diuen no hi tindrien sentit, però anava com tipificant els capítols. Aquest és un capítol en primera persona del viatge, del desplaçament, i llavors me'ls marcava amb un color. Aquest és un capítol de la mare, no? O la veu de la mare, marcada amb un color. Que això és les Mujercites, que apareixen quatre cops, no? I tal. Llavors, amb aquest rotllo anava compensant, de dir, ostres, aquí hi ha massa vermell, doncs canvia de lloc, saps? I vaig anar construint molt, molt així. Les tugues i apareixen les altres tugues, i bueno, ja. I lo de la petita amb el nen ja és, bueno, una patada. I amb tot? Perquè penses que ha evolucionat la societat i que les maneres de fer de les mares, que parlem de mares, en definitiu mares i filles, de relacions mare i filla, penses que han evolucionat i les relacions, doncs, continuen sent tòxiques avui en dia i continuen sent amb moral o sense moral catòlica, però continuen sent tòxiques. Però tampoc jo crec que les filles, o la Miri sobretot,
no sap resoldre conflictes. I la mare és una persona resolutiva. Jo aquí podria ser una mare. Clar, aquí ve el tema de l'educació. Jo em considero que sóc una mare molt resolutiva i perquè aquí a la llibreria ja penso que ja heu vist moltes resolucions ràpides també, però considero que la relació amb les filles o amb els fills és molt diferent. Quan tu has tingut una mare molt resolutiva, és molt difícil de que el fill et surti resolutiu moltes vegades, eh? O no resol la mare, o et pregunta i té aquests dubtes, perquè la mare ha resolt moltes coses. Perquè hi ha la línia de ser invasiva, sí. I aquesta mare és invasiva. No, aquesta és invasiva, però no necessàriament has de ser invasiva, vale. Perquè això et passi, això quan sigueu mares, que sou els més joves de la sessió, eh? I, perquè tothom és mare aquí, potser sí, o tu, Anna, no sé si ets mare, sí, també és mare, tu més mare, ah, l'Àngels és mare, però bueno, té una experiència de vida. Però té molts nebots. Sí, també igual, però és veritat que les persones resolutives, sigui una cosa més o tu, Rosa, doncs jo abans de tancar, si algú no té res més a dir, no ho sé, jo crec que s'ha dit moltes coses, ha estat un club molt ric, de veritat, moltíssimes gràcies. Gràcies Maria i gràcies Rosa per venir, però abans de marxar i de dir-vos el proper llibre que farem, a mi m'agradaria, Rosa, que ens recomanessis una lectura del teu catàleg que sigui imprescindible. Una història és una pedra llançada al riu. Això, vale? I curiosament, fa una setmana que ha quedat nominat com a Premi Llibreter. I no tinc res a veure perquè no estic ni a la Junta ni al Premi aquest any, no estic enlloc, no sé res del que s'està coent allà dins. I estic parlant dels Irredems, de l'editorial Abreu, que ens vindrà l'Ester Andorrà, que l'Ester Andorrà la coneixeu alguns, que és la canya també, és la tia que en sap molt i que a mi val a dir-ho, i encara que hi hagi... T'estimo de debò i et ploro, vull cantar tot el meu dol. Quan l'arbre del record i el dol va florint de sol a sol, m'esgarrapo aquest dolor i celebro, vaig sentir